Un cop van tenir els bitllets, van introduir-los a la màquina validadora i les portes es van obrir soles. Quan ja eren a l'andana, van sentir un xiulet agut i fort. Era el seu tren que arribava. Al terra hi havia una línia groga i el tiet els va dir que era molt important esperar el tren sense traspassar-la. El primer que van fer, quan van arribar al museu, va ser sortir a veure els trens de la rotonda. Al·lucinant! El tiet i la cosina es van quedar amb la boca oberta. Avui us proposem un viatge molt especial. Un viatge en el temps per la història del ferrocarril. Abans del ferrocarril, les persones i les mercaderies es desplaçaven amb carros o diligències tirades per cavalls per camins tortuosos i insegurs. El trajecte de Vilanova a Barcelona durava en aquestes condicions més de 7 hores. En l'actualitat, aquest mateix trajecte el fem en tren en poc més de mitja hora. El primer ferrocarril d'Espanya es va construir a Cuba quan era colònia espanyola i feia el trajecte de l'Havana a Güines l'any 1838. 10 anys més tard, el 1848, s'inaugurà la primera línia a la península que feia el recorregut de Barcelona a Mataró i utilitzava una locomotora de vapor anomenada Mataró. El 1911 es va electrificar a Espanya el primer tram de ferrocarril que anava des de Linares a Almeria. Però no va ser fins al 1925 que es començà a estendre l'electrificació de les línies, primer per les zones urbanes per evitar problemes mediambientals. Sistemes de senyalització i comunicació gestionats des dels Centres de Regulació i Control, CRC, que utilitzen els més avançats sistemes de telecomunicacions. Sistemes de senyalització, centres de control de la circulació i estacions. Durant els últims anys, l'alta velocitat s'ha anat estenent per tot el país